sé jo. Qui falta? El Pere Joan? Bé, anem a començar la tercera taula. Aquesta tercera taula, que té el títol d'Actors i agents implicats en la producció de ciutat, parlem aquí d'actors públics, privats, consorciats, etc., i el rol dels dissenyadors, de les operacions, dels projectes. És un punt de vista una mica diferent respecte a les dues taules anteriors, però si hem observat els projectes, no només els que veurem en aquesta taula, sinó els 10 projectes que hem elegit per aquestes sessions, veureu que una característica comú a tots ells, o quasi tots ells, és la multiplicitat de gestors, de persones implicades, d'administracions públiques amb diferents objectius, que treballen a diferents escales, territorial, urbana, més del lloc, amb diferents objectius, a vegades amb objectius molt sectorials, una administració que només té una competència sobre una autovia o que té una competència sobre les rieres i altres que no. Això ha anat increscendo, hi ha més administracions, potser també hi ha més administracions que tenen equips tècnics capaços de projectar, diguéssim, o d'intervenir en el territori, però, evidentment, això planteja una sèrie de qüestions tant de la relació entre aquestes administracions entre si, d'aquestes administracions amb els privats, de qui dissenya, si dissenya el que promou, si dissenya el que executa, el que projecta, etc. Per tant, aquí hi ha una sèrie de qüestions que ens sembla que són claus per als projectes metropolitans. En tot cas, el que sí que és evident és que aquestes relacions o aquesta complexitat en quant als agents té uns resultats, té uns efectes importants sobre els resultats finals. Per tant, d'alguna manera, els dos projectes que hem escollit per exemplificar aquestes relacions metropolitans són el primer, un projecte, un conjunt de projectes o un sector que és el de Santa Coloma de Gramenet, ciutat amb continuïtat total amb Barcelona i ciutat, diguéssim, en la qual en un cert moment les rondes de Barcelona travessen de manera segregada per sota, creant un doble nivell, la ciutat de sobre i la ciutat de sota. Un element que és les rondes, que és un element d'àmbit i d'abast metropolità, i després una sèrie d'espais amb un altre nivell diferent, que són espais que tenen un sentit més local i que arriben a tenir una influència molt forta sobre sectors continus. Aquest primer projecte de Santa Coloma té diferents sectors. Per un costat, el Ministeri, que després d'una llarga reivindicació veïnal acaba fent la ronda per sota, diguéssim, i que és el mateix que promou el parc, la Rambla Pallaresa que hi ha a sobre, però també hi ha altres administracions, com el Consell Comarcal que va expropiar, i influència no és només la ronda, sinó que és la ronda més Can Sam, més Torribera, més el Cúbic, més la Bastida, amb efectes inclús sobre el propi casc antic de Santa Coloma, que acaba fent carrers de vianants, reurbanitzant, etc. Per tant, tota una dinàmica, una dinàmica que en realitat ha canviat totalment Santa Coloma. Santa Coloma de Gramenet abans de la ronda i després de la ronda són dues ciutats diferents. El que ens interessa, o el punt de vista que ens interessa, és precisament com s'ha operat, com opera aquesta multiplicitat d'agents, diguéssim, i com interaccionen o han interaccionat entre si, si han sigut accions incrementals, si han sigut accions complementàries, si han sigut accions coordinades o no, o més o menys coordinades. Aquest és un primer projecte, i un segon és la sèrie d'operacions entorn de Montgat. No només el Pla de Montgat. Montgat, com sabem, és un municipi que
que es va independitzar de Tiana en un cert moment, i ha tingut sempre una lluita per consolidar un cert casc antic, casc antic que estava desdibuixat perquè eren els barris marítims de Tiana. Sempre Montgat ha tingut aquesta, diguéssim, il·lusió de consolidar un cert nucli urbà, i per tant un esforç perquè entorn del turó de les bateries acabar formant alguna cosa que s'assemblés a ciutat, diguéssim, ciutat amb una certa intensitat. Però la veritat és que el puzzle d'operacions, des de, com veiem aquí, la pròpia part del tramvia, per exemple, que per sobre de la ronda també, creant també un doble nivell i per tant travessant Can Siurana, lliga amb les extensions posteriors del Turó del Sastre o del Pla de Montgat, diguéssim, o altres, és a dir, operacions que també han tingut una sèrie d'agents, d'entitats que han intervingut des de l'àrea metropolitana, la Generalitat, el Ministeri, etc., i el propi local, i els privats. Per tant, tota aquesta complexitat, diguéssim, amb la manera de fer, que, com dic, ha anat increixent i ha sigut una de les característiques dels nous projectes de construcció metropolitana, sobretot a partir de l'any 76 del Pla General Metropolità. Això planteja una sèrie de qüestions que són molt interessants i que avui debatrem, diguéssim, com és aquesta idea de qui és el dissenyador o si podem definir una figura de dissenyador, diguéssim, un cronista territorial, per fer el paral·lel amb el que deia la taula d'abans, que garantís unes certes constants en el territori, o també aquesta estratègia incremental o acumulativa que va afegint valor a un determinat territori, però que, evidentment, ha d'estar ben plantejada i, per tant, els papers de les administracions públiques en tot el procés. I, en realitat, jo crec que, al final, la síntesi última o de veritat és la que es fa en el territori, diguéssim, en el territori físic, i, per tant, és el que tothom ha de ser capaç d'entendre. Per debatre això, doncs, tenim avui Carles Ferreter, arquitecte prou conegut, no necessita cap més presentació, l'Aurora López, arquitecta, coordinadora actualment, abans en 22@, actualment coordinadora de projectes de Ciutat Vella i Sant Andreu, i el Pere Joan Revetllat, també, que ha fet molts projectes, diguéssim, a l'àrea metropolitana, juntament amb la Carme Ribas, que em sembla que podem encegar un cert debat sobre aquests temes. Jo la primera qüestió plantejada, a mi m'ha interessat molt el que s'ha escrit, tu, Carles, aquesta afirmació que la riquesa d'un disseny arquitectònic a la ciutat s'estableix quan diferents operadors públics, privats, mixtes o institucionals cooperen en el disseny d'un tros de ciutat on l'arquitecte actua com a mediador. És una afirmació que va una mica en la línia del que estava jo abans dient, però que tu hi afegeixes aquest paper de l'arquitecte com a mediador, que potser podries ampliar una mica com a concepte. Sí. Bé, bones tardes. Bé, jo hem demanat a Joan Busquets i a Badó, el nostre moderador, si em deixava tenir una imatge de fons per explicar, perquè volia explicar com tres conceptes molt concrets. Jo sé que conec a Joan Busquets de fa molts anys i conec a la gent que treballa amb ell i que en aquesta feina, aquesta tasca fantàstica de tornar a repensar el pla director metropolità. I jo crec que l'objecte d'aquests workshops són baixar als detalls. O sigui, des de l'urbanisme es veu sempre la construcció de la ciutat, planejant des de l'aire, i amb conceptes moltes vegades molt abstractes, molt complexes, que tenen a veure amb l'economia, amb el creixement de les ciutats, l'asseveració que s'ha duplicat tot el territori construït en apenas 40 anys, ja deixa clar com viuen i creixen i es fan les ciutats. Jo crec que les ciutats es fan amb absoluta independència del que pensem els arquitectes. Sempre he pensat això. Les ciutats tenen una altra dinàmica per créixer i per funcionar. Què podem fer des de l'arquitectura? Aleshores, a mi se m'han acudit només 3 punts molt concrets. El primer seria que jo crec que un arquitecte té que aprofitar qualsevol projecte privat, és evident, o públic, els públics
està claríssim què es té que fer, però jo ja parlaria dels projectes privats, té que aprofitar-los per generar o dotar la ciutat d'espais per al gaudi públic. És a dir, tots els projectes que es mostren en la imatge tenen aquesta facultat. És a dir, poden ser unes grans superilles, poden ser tot un tros de ciutat gran, pot ser un edifici d'oficines, pot ser la recuperació d'un interior d'illa del que parlem després, pot ser un edifici, un hotel de luxe, però sempre des de l'arquitectura i des del projecte jo crec que el dissenyador, l'arquitecte, té que aconseguir, tractar d'aconseguir o aconseguir que una part de l'edifici, dels espais intermitjos, repercuteixi al públic. I això jo crec que seria la primera condició. Si l'arquitecte té clar això, que està treballant la ciutat, que la ciutat és la que mana, que l'arquitecte és un mèdium i el que fa és permetre que la ciutat creixi sobre l'activitat sobre la que els arquitectes i els urbanistes estan treballant, jo crec que aquí està una part del que se li pot demanar. La segona seria la que Amador ha dit que jo crec que és molt important. I és que la riquesa d'un disseny urbà es produeix quan des del projecte arquitectònic diferents operadors públics, privats, institucionals o consorciats col·laboren en el projecte d'un tros o fragment de ciutat. També aquí veuríem el mateix en aquestes imatges. O sigui, en el cas de les Tres Illes, un front urbà, com està treballant des de diferents operadors institucionals, públics, privats, promotors, en aquest cas Jocs Olímpics, etc., es aconsegueix que al final repercuteixi primer uns tros importants dels jardins, aquests jardins claustrals a la ciutat, però al mateix temps s'activa una sèrie d'endrones, de passatges, d'avingudes i de més, i la permeabilitat de les plantes baixes, de les que també volia parlar només un segon, que jo crec que és importantíssim per la construcció de la ciutat, s'han anomenat abans en algunes intervencions. En aquest cas és quan es pot aconseguir que aquest projecte repercuteixi en bé per la ciutat. O en l'interior d'illa. L'interior aquest d'illa és a Forpienc, és a l'Ibei i Roger de Flor, Nàpols. Aquí van actuar les institucions com la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona, institucions públiques que tenien que veure amb els edificis socials que es van fer, però també promotors privats per fer 3 o 4 conjunts d'edificis, però també una escola que hi havia a la Mansana, que se li va canviar un pati perquè no tenia això. Aleshores es va aconseguir recuperar la carretera d'Horta, es va aconseguir fer un espai públic i recuperar un interior d'illa, es va activar l'interior d'illa amb un equipament social per gent que tenia problemes i al mateix temps es van generar com la càries, elements dents d'aquesta corona edificada que van acabar de completar i obrir portes i fer aquesta Mansana permeable. Curiosament, quan el Terence Riley va venir per fer l'exposició d'Spain en el MoMA, va venir a l'estudi perquè volia un altre projecte molt gran. I jo vaig dir, bueno, si vols aquest, doncs aquest. I aleshores va conèixer aquest, va anar a visitar-lo i va dir, no, aquesta cosa petita, aquest interior és el projecte que jo vull portar perquè això a Nova York i al món en aquest moment ens interessa molt més que un gran projecte d'arquitectura. Això dit per un curator del MoMA en aquest moment en una exposició. Els altres projectes també, perquè els edificis d'oficines com aquest Mediaprop també tenen un campus audiovisual, aules aprofitant la secció, etc. És a dir, actuen molts operadors públics, privats, l'Ajuntament és en part propietari d'aquest edifici, Petgalí va treballar amb la part, diríem, urbanística i de construcció de com es tenien que situar aquests edificis, que en un primer moment semblaven molt estranys, però que després, vist el resultat, aquests edificis, si des del projecte tots aquests operadors actuen conjuntament, es pot aconseguir un cert èxit urbà. I la tercera i última seria que jo crec que l'èxit d'un projecte d'un edifici o un espai o una plaça a la ciutat es veu passat els anys. Per què? Perquè quan es fa un edifici o es fa una plaça, nosaltres estem acostumats a que es fa com un objecte dintre la ciutat. Autista. És un projecte que te l'encarreguen i, bueno,
I aleshores, aquí veiem una fotografia de Mediapro quan estava sol com un objecte autista. I aquests edificis, normalment, quan els veus a les revistes, als premis, estan fotografiats sols. Inclús es procura que no surti tot el que tenen al voltant. Què passa uns anys després? La fotografia del final, la de baix. El mateix edifici Mediapro, però ja construït tot l'eix i la ciutat funcionant. El punt de vista des d'una certa alçada. Per què? Perquè el fotògraf vol que el pla de terra cobri una gran importància, perquè el pla de terra és important. Com neixen els edificis des de terra? Les plantes baixes adquireixen una importància gran a la ciutat, perquè activen la vida urbana. Aleshores, totes aquestes fotografies veiem les Tres Illes, el Vall d'Hebron, etc., són fotografies fetes molts anys, 20 i pico anys en alguns casos després d'haver estat construïts els edificis. És quan podem verificar si aquests edificis han ajudat, han contribuït a crear i a construir ciutat al seu voltant, a tenir sinergies amb altres edificis, amb les vies públiques, amb els espais. Ara, primer s'ha tingut que tenir la generositat que hi hagi un promotor privat que cedeixi una petita plaça pública, que faci un forat a l'edifici per no taponar el carrer Bolívia, etc. Rematar l'edifici d'una certa manera per aconseguir un pla i un skyline diferent, fer unes plantes baixes que actuïn, i així jo crec que aquí en Palmaria, amb Aurora, que va ser la persona que quan va construir aquests edificis, des de 22@ ens va ajudar moltíssim. Per què? Perquè el 22@ jo crec que és precisament parlava d'això, quan els diferents agents i actants que construeixen la ciutat pacten entre ells per tenir una zona de ciutat. Potser tenia un petit problema, faltava habitatge de renta, i això significa no comerç de proximitat, significa que a les 7 de la tarda la ciutat està una mica morta, però bueno, això seria un altre problema. Jo crec que l'important era que quan s'estableixen normes de pacte, com ja coneixem ciutats, com a Nova York, totes les coses, moltes coses es pacten des de l'edifici o des de l'espai públic o des de l'espai tal. Sí. Jo crec que efectivament, és a dir, la presència de molts operadors i de moltes escales d'intervenció, segurament per si sola no és garantia, perquè aquests operadors han de ser intel·ligents i han de entendre una mica els processos i els territoris, etc., però que sí que facilita, perquè obliga a un diàleg entre operadors i agents que tenen potser diferents objectius o que treballen a diferents escales, però que han de dialogar i han d'arribar a uns certs enteniments. Per tant, aquí hi ha un tema a explorar. També podríem preguntar-nos què els hi hem de demanar, sobretot a les administracions públiques. I en aquest sentit, Aurora, tu que has estat implicada en projectes urbanístics, elaborats amb diferents administracions, primer el 22@, ara l'Ajuntament de Barcelona com a coordinadora de projectes, potser ens podries parlar de quin hauria de ser el paper de l'administració pública en la construcció de ciutat, en la construcció d'aquestes peces metropolitanes, quines garanties en la seva faceta de promotora o en la seva faceta d'incentivadora d'actuacions, en aquest sentit de l'actitud que les administracions públiques poden tenir envers aquest tipus d'intervencions. A veure, jo crec que l'administració pública especialment és la que ha d'establir les estratègies generals. Estratègies perquè quan fem urbanisme no fem només edificis, també parlem de l'activitat econòmica de la ciutat i de l'activitat social de la ciutat. En relació amb els temes més urbanístics o de disseny de la ciutat, el que serà fonamental sobretot és establir els elements estructurals bàsics. I en aquest sentit, abans hem parlat molt de l'espai públic, per mi l'espai públic és un d'aquests elements. L'espai públic serà la base en la que recolzarem la resta d'elements urbans. Serà la base que ens darà un caràcter diferencial i diferenciador de la ciutat. Serà la base en la que es mouen les persones i es fan les activitats. També un dels reptes que tenim segurament és concretar els usos i la distribució d'aquests en el territori. Els usos no és baladí. Quan parlem d'usos també parlem precisament d'activitat econòmica i parlem també de la relació de la població amb la seva font de treball o de lleure o de viure. A mi, bàsicament, una mica pel comentari que feia Joan abans, que deia que ens hem de plantejar un urbanisme de renovació i de transformació, clarament,
Això també, per mi, em porta a pensar que l'urbanisme que hem de fer no és l'urbanisme que té fites urbanístiques que s'ha fet fins ara, un urbanisme que aprovar el planejament és una fita, després aprovar la gestió és una altra, començar a urbanitzar, sinó que s'ha de parlar d'un urbanisme de procés. Un urbanisme de procés, una mica exemples dels que ens ha ensenyat el Carles, en el que el procés entén la totalitat. Estem parlant de la totalitat, però no només de la forma urbana o de l'edifici, sinó també de les activitats econòmiques que van dins dels edificis o d'on viu o com arriben les persones que treballen en aquests edificis. I en aquest sentit, l'administració també hauria de fer un paper bastant més dinamitzador d'aquesta activitat i no només de fiscalitzador, si la llicència s'ajusta als paràmetres, si s'ha aprovat això, si ja s'ha fet la reparcel·lació. I perquè tingui aquest paper proactiu, jo crec que sobretot es necessita un coneixement molt important, tant de l'oferta com de la demanda, i per conèixer la realitat aquesta de la ciutat no es coneix des dels despatxos, sinó que es coneix bàsicament amb interlocució directa amb tots els seients implicats, ja siguin arquitectes, sociòlegs, veïns o tota la gent d'empreses i promoció econòmica. Jo crec que justament aquesta idea d'urbanisme de procés, precisament quan hi ha molts actors, diguéssim, també ho facilita, perquè aquests projectes que hem vist ara, primer ve el Ministeri i soterra el cinturó, després arriba l'Ajuntament de Santa Coloma i fa no sé què, després es fa l'Avinguda Pallaresa, després es fa bé l'àrea metropolitana i expropia i fa, ja tenia gran part de la propietat pública, però acaba d'expropiar Can Sam i fa el parc i fa els equipaments esportius. Clar, aquesta operativitat així incremental, que té efectes acumulatius, permet també escenaris parcials. En aquest sentit, diguéssim, fites que van progressant perquè el procés és sempre molt obert, perquè no saps mai quines circumstàncies o quins nous elements poden aparèixer en un procés urbanístic que necessàriament és obert i complex. Per tant, jo, del que dius tu, entenc que l'actitud que demanem a l'administració pública és una actitud oberta en aquest sentit. Més que permissiva, com s'ha dit abans, jo diria oberta. Aquest concepte com el que fa molts anys l'Umberto Eco va qualificar en l'òpera oberta, aquesta actitud d'entendre els projectes i els processos, entendre el territori i, per tant, estar oberts a altres possibilitats. Vull dir que jo crec que no es tractaria tant d'inventar noves figures legals o noves figures de planejament tal, que, com hem vist abans, ja n'hi ha una, que és aquesta tridimensional que ha dit la Carme, que no s'ha utilitzat mai, no poques vegades, mai, em sembla, i que estan allà i en canvi no s'utilitzen. És més un problema d'actitud, perquè amb els instruments que tenim segurament es pot anar molt més enllà. Jo, en aquest sentit, per passar a la qüestió que plantejava el Pere Joan, de l'enteniment del territori o del lloc, deies tu, com a premissa, que em sembla evident, jo vaig més enllà encara. Jo crec que no només com a premissa, és que la síntesi acaba sent física. El que mana al final és el lloc, és el territori, és el que hauria de manar. Per tant, aquí és on s'acaba produint la síntesi entre tots els que intervenen. Tu parles també del coneixement dels eixos de transformació, és a dir, de les dinàmiques dels processos en el temps. Jo et preguntaria si pots ampliar una mica més aquesta idea de la visió des del territori, perquè em sembla molt important a efectes del que estem debatint. Bona tarda, si em deixes el micro. A mi el que m'ha interessat d'aquesta oportunitat de pensar sobre la construcció metropolitana és que, deixeu-me que us ho expliqui, d'alguna manera, si algú aquesta tarda assistís a tota aquesta visió, es podria arribar a pensar que estem abordant un tema de megaprojectes, de coses grosses. I això no és exactament cert. És a dir, a mi el que m'interessa d'aquesta possibilitat és que és una oportunitat que la comprensió del lloc, és a dir, el que realment requereix una altra escala, és la mentalitat, la forma de mirar-se al lloc. L'operació pot ser molt petita. De fet, poden haver-hi grans coses que tinguin una nul·la relació amb el que els envolta, una nul·la escala i una pèssima, diguéssim, capacitat de millorar el seu entorn. Per altra banda, com bé deia fa un moment el Carles, una petita plaça o un petit lloc, independentment de la seva dimensió concreta, pot establir grans relacions i pot aportar millores de gran dimensió.
jo crec que això és una gran oportunitat. És una oportunitat on, d'alguna manera, crec que és important perquè revitalitza el valor del projecte. El projecte, aquesta capacitat de mirar, d'entendre i d'enfocar, és a dir, de determinar quina és la visió que tindrem sobre un determinat lloc. El projecte com a òptica, com a mecanisme que decideix si ho hem de mirar a la vora, a lluny o variablement. Aquí estarà, diguéssim, la metròpoli, d'alguna manera, perquè tothom sap que per mirar certs teixits, certes formes, certes estructures requerim d'ajuts i que no són visibles i que, per tant, acostar-se o allunyar-se. Però la complexitat que dona la metròpoli, complexitat, diguéssim, d'agents implicats, de situacions que venen de mobilitats, d'activitats, requereix encara més que el projecte, com dic, com a estratègia de visió i com a valor de síntesi, de conciliació. Vist d'aquesta manera, és una inicial manera de veure, però una estratègia d'integrar els sectors. Si ho fem bé, si es fa ben fet, tu també deies, Aurora, que és una estratègia general de l'administració o qui ho faci, probablement una bona visió, una bona estratègia que miri el lloc, que l'entengui, que tingui aquesta sintonia escalar de combinar visions diferents, integraria que els agents privats, públics, puguin participar d'una manera activa, que no assisteixin a una cocció quan ja això està ja fet i preparat, sinó que puguin ser participants actius i que, per tant, a l'implicar-se, permetin que això sigui una activitat de tots. Participació, activitat, implicació i, d'alguna manera, jo crec que el bonic i l'atractiu de la construcció metropolitana no està tant en la seva mida física, sinó en la reflexió, amb la gran reflexió que implica, que és d'una altra escala i que ens enfronta amb un repte que fins ara potser no teníem aquesta oportunitat. De fet, no és casualitat que tot el que avui hem vist té a veure amb relleu, amb rius, amb turons, amb mobilitat, amb carreteres. És a dir, són aquelles situacions que probablement són més determinants, són més perennes, hauríem de fixar-nos més en el que són característiques inamovibles del lloc i menys en el que siguin formalitzacions més casuals, diguéssim, més circumstancials, en tot allò que probablement esdevé obsolet més ràpidament i confiar en el que el lloc ens ofereix. Sí, jo estic totalment d'acord, és a dir, hi ha uns temes del territori que s'han de garantir, diguéssim, i que d'alguna manera la pregunta és com ho garantiríem, diguéssim, aquestes constants territorials que segurament estan a la base i que després, efectivament, el projecte és l'element de síntesi perquè és l'element que ha de contenir-ho tot, diguéssim, però també com garantim la qualitat dels projectes, llavors, perquè, esclar, llavors depèn del projectista. Per tant, aquí hi ha un nucli de problemes, diguéssim, que si ho pensem tota aquesta reflexió en termes d'un pla director metropolità, doncs ens hauria de portar algunes conclusions del que el pla hauria de contenir en aquest sentit. Jo crec que ens queden, diguéssim, antiquades aquestes expressions de plans directors. És a dir, els projectes, en abstracte, haurien de tenir l'escala necessària per cada situació i haurien de ser capaços de tenir aquesta manera d'acostar-se i allunyar-se perquè ningú es pogués desentendre que com que el pla director fixava unes coses no és responsabilitat del pla director quan es concreten barbaritats i ningú podria fer barbaritats si no estigués implicat en un procés més travat, més continuat. Jo crec que amb això, en abstracte, haurien de trencar les barreres escalars entre les actuacions i que els projectes fossin inclusius, participatius i que d'alguna manera fossin capaços de tenir aquesta dimensió de superar les escales habituals que generen trencaments disciplinars que ens acosten a que justament siguin les barreres que creen entre la gestió urbanística habitualment. Tenim molts exemples a Barcelona d'aquesta manera d'operar, alguns amb resultats molt bons i altres, desgraciadament, no tan bons. Tu, Aurora, voldries dir alguna cosa més respecte a això, perquè implica bastant el que has dit sobre l'administració pública?
Bueno, Amador em fa la pregunta perquè en l'abstrat jo parlo de les normatives, de la necessitat de que les normatives siguin flexibles. Jo crec que estem acostumats a unes normatives que són molt rígides, que costa molt desenvolupar els projectes i que especialment costa molt el canvi. Estem en una societat que cada any apareixen temes nous. Cada any poden aparèixer empreses diferents, necessitats concretes diferents, maneres de viure diferents, que abans s'explicava bé. En canvi, tenim unes normatives que són absolutament encarcarades. Una vegada garantits els elements generals d'estructura que parlava abans, jo crec que les normatives, pròpiament dites, haurien de ser molt més flexibles. Molt més flexibles i que, això sí, en el desenvolupament de tot aquest procés, continués intervenint gent diferent. És a dir, no parlo només ni d'advocats, ni d'arquitectes, ni d'enginyers. Parlo també de sociòlegs, teixit associatiu, veïns, perquè no podem desconnectar tant la realitat, el fet constructiu, de la realitat o les idees que han generat aquest fet. En aquest sentit, trobo que una bona experiència que ha funcionat força bé a Barcelona són les empreses, agències, consorcis. Per quina raó? Perquè són uns instruments que permeten que treballi gent molt diferent, que poden fer promoció urbanística però també econòmica, que parlava abans, i que són capaços d'apropar-se molt al teixit veïnal i al teixit associatiu. Poden acompanyar l'empresari, el promotor i el veí. En el cas dels agents privats, jo el que he vist és que un dels problemes que tenen és, i especialment si intentem implicar-los en projectes complexos de ciutat, és per una banda la incertesa, per l'altra la manca d'informació i per l'altra la manca d'interlocució. Ens especialitzats en parts del territori poden ajudar precisament a solucionar aquests problemes. I també, per l'experiència, és molt fàcil establir contactes i relacions amb la universitat. Abans la Cristina parlava de la possibilitat de la universitat de treballar en temes urbans, en projectes urbans. Des d'un ajuntament és bastant més difícil aquesta relació amb la universitat per l'especialització de cada departament. En canvi, des d'ens o agències més petits és relativament fàcil. Sí, abans de continuar, Carles, si hi ha alguna paraula està oberta a intervencions possibles, tant del públic com dels que heu participat en les altres taules. I si hi ha alguna intervenció la podem fer ara. Si no, Carles, si vols afegir alguna cosa més. Sí? Sí. Jo crec que l'arquitecte és la persona que està, diria, per la seva formació generalista, més capacitada per actuar de mèdium o mediador en aquests processos. Per què? Perquè pot estar interessat per triar el fanal de la diagonal i equivocar-se, o per entendre la ciutat des dels aspectes molt més complexius i molt més grans i molt més abast. I això, jo crec que aquesta qualitat catalitzador de perdre una mica el teu protagonisme com a arquitecte i quan estàs fent projectes a la ciutat sigui el que possibiliti, l'arquitecte possibiliti que la ciutat i els diferents actants que estan actuant, públics, privats, consorciats, etc., tots aquests, vagin tots a una. Això jo crec que és una labor que ens toca fer. I després jo crec que hi ha 3 qüestions, s'ha parlat molt de la normativa. Jo no estic massa en contra de les normatives perquè crec que al final hi ha alguns paràmetres que no pot ser el campi qui pugui. Ara, jo també penso, i he pensat sempre, que les normatives estan per saltar-se-les sense infringir-les. I això, bueno, jo crec que hi ha maneres de fer-ho. Hi ha comissions de qualitat i jo demanaria un projecte, hi ha un arquitecte, 3 qüestions quan es fa un projecte urbà. La primera és que sigui bo per la ciutat, pel barri, per la gent. La segona és que sigui transparent el procés, que moltes vegades no ho és. I la tercera, que hi hagi sempre un guany en espai públic
que abans no hi fos. Amb aquestes tres qualitats, i una comissió de qualitat que miri els projectes i faci uns comentaris, no es vinculen, amb la qual és estupendo. Poder parlar amb una sèrie de savis i senyors que a més van canviant i venen d'altres països o d'altres llocs, i que vol dir que miren amb molta més imparcialitat la teva ciutat i els teus projectes, i amb això jo crec que les regles de joc poden ser molt obertes i molt flexibles. No establiria ni regles de joc massa... Jo crec que les regles del joc han de ser les mínimes possibles, diguéssim, però també estic d'acord que moltes vegades ens queixem que la normativa no ens permet el planejament i en certa manera tampoc és del tot cert. Com tampoc és del tot cert que ho derivem, perquè la llei, diguéssim, no estableix mal. La llei és un contenedor que després pots fer moltes coses. Jo crec que hi ha molt marge, diguéssim, per moure's sense necessitat de tenir de refer contínuament la llei, la normativa, sinó que hi ha un marge per actuar enorme i sobretot que quan els projectes compleixen aquestes condicions que acabes de dir, si les administracions són mínimament entenedores, diguéssim, les coses han de poder anar, diguéssim, no? No parlo del projecte d'edificació. No, ja t'entès, sí, de normativa general, no? Amb una certa complexitat de sols públics, privats, és a dir, no és el mateix. Sí, això està clar, però en tot cas el que sí que potser hi ha moltes preguntes no contestades sobre el paper dels diferents agents o de les diferents administracions, perquè moltes vegades és veritat, diguéssim, que jo crec clarament que al final mana el lloc i el territori, és el que s'ha d'entendre i el que s'ha de garantir, és que no per fer una cosa mimètica tampoc, però sí que entendre, diguéssim, quins són els paràmetres essencials del lloc on s'actua, diguéssim, i aquí és on finalment es concreten les coses, bé o malament, però al final acaben tenint una formalització, i en aquest sentit jo crec que efectivament la figura de l'arquitecte, que som els únics que tenim una formació del lloc, de l'enteniment de la forma física, segurament podem fer de mediadors molt més que una figura més gerencial que posa en ordre altres coses però que no entén, diguéssim, les components, per dir-ho així, físiques o territorials. Per tant, clar, al final la síntesi s'acaba fent, diguéssim, sobre la forma física final. No? Tu volies dir? Que sí, que sobretot si som capaços de fer estratègies inclusives i participatives i transversals, i que el projecte, diguéssim, l'arquitecte o qui s'encarregui, diguéssim, de coordinar o de generar estratègies sigui capaç d'atraure, incloure i que també es facin seus tothom, diguéssim, perquè és des d'aquest moment on les coses tenen èxit quan un te les fa seves i, per tant, la ciutat, la gent, els que ja hi són, els que vindran, qualsevol disciplina permet aportar en una mateixa direcció, amb una idea aquesta com de direcció, de ser capaços que aquestes transformacions, tot i que no siguin molt grans a vegades o siguin capaces de ser absolutament renovadores i transversals. Sí, i poden ser d'escala petita, efectivament, amb un gran impacte metropolità, òbviament, diguéssim, no? Aquí la figura a vegades és el diàleg també entre l'arquitecte projectista i la figura que els francesos diuen la xarxa de missió o els arquitectes holandesos que coordinen, que és una figura també molt establerta als Països Baixos. Llavors aquest diàleg o aquesta doble visió del projecte com a eina que al final és el que fa la síntesi i el xarxer de missió que mira altres coses i que si té un perfil com el que tu has dit o ampli com per poder actuar, doncs acaba tenint un resultat, aquest diàleg acaba tenint un resultat molt positiu per la intervenció. No sé si tenim massa més temps, en tot cas ho deixem aquí, amb moltes preguntes sobre la taula encetades, però ben plantejades.